És un plaer poder compartir amb tots vostès este acte d'homenatge a parelles que, casats al 1971, celebren enguany les seues noces d'or matrimonials. Aquest és un acte per a celebrar i posar en valor la família i ser refugi al que acudim i que sempre està ahí quan el necessitem. Sempre és molt emocionant contemplar el ferm compromís dels matrimonis que fem l'homenatge cada any i que donen compte de l'amor que es professen com a parella.